Europa incorpora un jugador amb un cognom il·lustre. Tatuí de Sabonis és el sèptim fitxatge de l'equip d'Àngel Cepeda, fill del mític jugador lituà Arvydas Sabonis. Tatuí de Sabonis és conegut com Tuti i procedeix de la clínica Rincón, filial d'Unicaja Màlaga. És el segon fill d'aquest jugador del Madrid, ocupa la posició d'ala pivot i amb 23 anys fa 2-0-3 d'altura. Tuti Sabonis ha estat un rival habitual del Palma en els duels contra el seu ex-equip. Ara arriba amb el repte de fer una bona temporada amb el conjunt mallorquí. Thank you.